Hola, benvingudes a la revolta de Lleida, la revolta de l'Espurna, que és la tercera ja del cicle de les revoltes confinades. Si heu pogut seguir la setmana passada i l'anterior, vam estar amb les companyes de la Mina i del barri del Bon Pastor de Sant Andreu. I bé, avui estem a Lleida. Per qui no estigui al corrent del projecte de les revoltes, doncs explicar-vos que es tracta d'una activitat que busca, per una banda, com conèixer el territori i territoris que normalment estan més potser invisibilitzats o fora del mainstream que es coneix habitualment. També persegueix desmuntar l'estigmatització i segregació territorial que existeix en algun d'aquests territoris, recuperar i posar en valor la història quotidiana d'aquests llocs, pobles, barris, i alhora també reforçar el teixit associatiu i comunitari del nostre país. És una activitat que normalment fem més a carrer i que es tracta de visitar aquests llocs, de viure'ls i compartir-los amb la gent que els habita i compartir finalment un espai de diàleg en el que el punt fort és precisament el poder compartir les experiències, les opinions, reparar, reconèixer. Però bueno, com la situació sanitària doncs, és la que és, ens hem hagut d'adaptar a aquest format virtual i esperem o intentem que la participació, tot i que no serà la mateixa que si és presencial, que pugui, si més no, ser activa a través del xat. A través del xat de YouTube podeu deixar els vostres comentaris i nosaltres els anirem incorporant a la conversa i anirà enriquint la conversa i anirem tenint feedback. I bé, la idea és aquesta, que tot i que no estiguem juntes, puguem compartir i intercanviar igualment. Jo ara us presentaré a les persones que conduiran aquesta revolta. La que ens farà de guia és la Olga, de Nomon, que es dediquen a donar a conèixer el patrimoni de Lleida, i ja les hem enredat perquè ens facin aquest guiatge una mica especial. Després també comptarem amb el testimoni de la Laia i la Noemí. La Noemí és la tècnica de joventut de l'Ajuntament i la responsable de la Casa de la Fusta, i la Laia, que és una videògrafa usuària coworker de la Casa de la Fusta, i ens explicarà una mica l'experiència. I el Josep, que és de la plataforma Som Veïns i que ha viscut al territori també des de fa molts anys i ens explicarà també la seva experiència. I per aquí veieu també a l'Albert, d'Òmnium Lleida. I res més. L'estructura serà amb diversos blocs que us anirà introduint la Olga, i la idea és que després de cada bloc, si apareixen preguntes, que espero que sí, o comentaris, idees, les anirem recollint i traslladant a la conversa i que tinguem com aquests moments de feedback entre bloc i bloc. I sense més, no sé, jo us animaria també, si voleu, mentre anem presentant i anem ja escoltant el contingut que ens han d'explicar, si voleu presentar-vos pel xat, escriure el vostre nom i des d'on ens esteu seguint o què és el que espereu o el que sigui. I res més, i jo dono pas ja a la Olga i a les protagonistes. Molt bé, doncs primer de tot saludar-vos, bona tarda, benvinguts amb aquesta visita. Jo soc l'Olga, seré la vostra guia virtual avui, una mica estrany, ja us ho dic ara, però intentarem aportar tota aquesta informació, aquestes dades, aquesta visita, aquests plantejaments i aquestes visions. Mireu, en aquesta visita entrarem en contacte amb la història passada, amb la història present del barri o com anomenem el centre històric, a través tant de testimonis materials i humans que ens permetran apropar-nos, intentar comprendre una mica millor i debatre sobre diferents aspectes que formen part de la realitat actual d'aquest espai, des de la quotidianitat, des de les vivències personals, perquè des d'aquesta realitat, que és la pròpia, que és la personal, formem part d'una comunitat i d'una identitat.
Intentaré plantejar una mica la visita com si fos una visita guiada, com si estiguéssim a carrer. Com que no sé si sou de Lleida, si sou de fora, si coneixeu Lleida, doncs intentaré anar situant els diferents espais que anirem recorrent d'aquesta manera virtual. I per començar, m'agradaria aportar-vos una primera dada sobre persones, perquè, per exemple, a la ciutat de Lleida, al segle XX, es va viure un creixement de població el més gran de tota la història. I, en conseqüència, urbanísticament, la ciutat també va haver de canviar en diferents moments i projectes d'eixample. Mireu, a principis del segle XX, a Lleida hi vivien aproximadament unes 20.000 persones. Actualment hi ha unes 140.000. Fixeu-vos aquest creixement, aquest canvi. Evidentment, aquest creixement no es deu únicament a un creixement natural, sinó que en gran part es deu a població nouvinguda, que ha ajudat a que Lleida no s'estanqués demogràficament i que han lluitat i lluiten per millorar els seus barris, configurant aquesta Lleida actual. Mireu, en aquesta visita, amb aquesta revolta, nosaltres hem escollit per començar el centre històric i, a més, li hem donat un nom concret, que és l'Espurna de Lleida. Per què això? De fet, les dues preguntes van lligades. El centre històric és el rovell de l'ou, és on tot comença, on se situa l'origen, la gènesi de la nostra ciutat, on les diferents cultures, al llarg de la història, doncs han deixat diferents testimonis físics, com monuments ja des d'època romana, i on han succeït alguns dels fets més rellevants de la nostra història. Per això a aquesta visita li hem posat el nom d'Espurna, l'Espurna de Lleida. És el lloc on tot comença, com una espurna que inicia un foc, que ha estat la gènesi de la Lleida d'avui, que ha brillat en moments d'esplendor, que s'ha apagat en temps d'oblit, on hi ha hagut diferents conflictes que han fet saltar espurnes, conflictes que han variat de color, que han variat de temàtica, depenent del moment històric, i a dia d'avui encara podríem dir que hi ha diferents espurnes. I, per tant, començarem aquí, començarem al turó de la Seu Vella. I que podria representar el millor exemple d'això que estem parlant. I ara us plantejo una reflexió, que us podeu quedar per vosaltres o compartir al xat. Com definiríeu en una paraula el que representa per vosaltres el turó de la Seu Vella? Cadascú, depèn de les vivències que ha tingut o de la imatge que té, li vindrà segurament una paraula diferent o un plantejament diferent. Podem parlar d'èpoques d'esplendor, d'èpoques d'oblit, d'èpoques de conflictes, de convivència, de records familiars, de records d'infantesa, de joventut. I totes aquestes sensacions que ens pot evocar les podem anar traslladant en diferents moments històrics fins a dia d'avui. Us deia, el turó de la Seu Vella és on se situa l'origen de la ciutat. Possiblement ja des de l'època dels ibers. Diem que Lleida va néixer cap al segle V-VI abans de la nostra era. I passarem per l'època romana, per l'època medieval, i d'aquesta època medieval és on conservem gran part dels testimonis materials que ens han arribat fins avui en dia. La Seu Vella, que és el que veieu a la imatge, o just darrere ens quedaria el Castell del Rei. I si fem un salt en el temps, arribaríem a l'època moderna, i si fins a aquest moment això és el centre de la ciutat i us heu d'imaginar aquesta catedral envoltada de carrers, envoltada d'edificis, envoltada de cases, doncs a l'època moderna hi ha una transformació física, urbanística, demogràfica, perquè es converteix a mitjans del segle XVII en una zona militar. I ho serà fins a mitjans del segle XX, és a dir, durant 300 anys. I aquests fets, de fet, repercutiran en tota la ciutat, gairebé com una ona expansiva. Un exemple el tenim en la població que resideix en aquesta zona, que serà expulsada i hauran d'anar a viure en altres llocs de la ciutat. Perquè us en feu una idea. Mireu, a principis del segle XVIII hi ha la Guerra de Successió. Aquí a Lleida la Guerra de Successió la situem l'any 1707. Doncs tenim documentat que entre l'any 1702-1706, és a dir, abans de la guerra, a Lleida hi ha unes 1.500 llars. Al 1708, després de la guerra, només en consten 600.
Per tant, la ciutat es veurà greument afectada. Hi haurà una davallada demogràfica, però, a més, això també anirà acompanyat d'una davallada econòmica. El camp deixa d'estar conreat una bona part, 2/3 parts se calcula, les manufactures també van afectades. Per tant, aquí hi haurà un canvi molt fort, molt potent. I aquesta gent on es traslladarà, aquesta gent que vivia al turó? Doncs recordeu aquesta idea, perquè l'anirem reprenent en un altre moment. Però bé, les coses anirà passant el temps i arribem a mitjans del segle XX, en què es desmilitaritza el turó i comença un procés de recuperació d'aquesta zona fins a dia d'avui. Us vaig passant algunes imatges. Aquesta imatge ideal de com podria ser aquesta Lleida medieval. Aquest és un quadre de l'Enric Carçavall i que està assessorat per Manel Lladonosa, per l'historiador de la ciutat, i aquesta imatge es troba al Museu d'Art Jaume Morera. Aquestes imatges d'aquesta època militar, fixeu-vos, a dalt teniu la Porta del Lleó i en aquesta època militar, des d'aquesta porta, doncs veieu la imatge, podríem veure aquesta imatge amb els soldats. Aquest turó, que originalment és on se situaria gran part de la població, i ja ho veieu, queda totalment militaritzat, amb unes muralles, i al voltant d'aquestes muralles el que queda és el que s'anomena la zona polèmica de guerra, una zona on, després de les muralles, uns metres enllà, no pot haver-hi cap construcció. Bé, doncs, us proposo ara deixar aquesta Porta del Lleó, començar a baixar l'escalinata que ens portaria cap a la zona del barri de Sant Martí. De fet, en època medieval, Lleida va ser una ciutat esplendorosa, una de les més importants de la corona, i la ciutat està dividida en barris, el que en aquells moments s'anomena parròquies. La part del turó de la Seu Vella, doncs, s'anomenaria la parròquia de la Suda, i just a tocar tindríem la parròquia de Sant Martí. Originàriament, aquesta parròquia, aquest barri de Sant Martí, bàsicament estava format per població pagesa, però l'any 1300 hi haurà un canvi molt important, i és que es funda l'Estudi General, és a dir, la universitat, la primera del que en aquells moments és la Corona d'Aragó. I aquesta universitat, aquest Estudi General, se situarà en aquest barri. Per tant, ens hauríem d'imaginar una mena de campus universitari de l'època, amb les diferents aules, amb residències per a estudiants, amb unes lleis fins i tot pròpies. Si avui en dia feu una passejada per aquest barri de Sant Martí, encara trobareu alguns testimonis d'aquest passat universitari. Un podria ser, per exemple, l'antiga església de Sant Martí, o fins i tot alguns elements de pedra que estan adossats amb algun edifici del segle XX. Però i la resta? Què ha passat? No en conservem gairebé res. Doncs a principis del segle XVIII, com a conseqüència de la Guerra de Successió, doncs la universitat serà tancada, l'Estudi General tanca, i alguns dels edificis passen a tenir usos militars. Altres seran destruïts en diferents moments, fins i tot a principis del segle XX. Fixeu-vos, aquí tenim una imatge, en una banda teniu l'església de Sant Martí, aquesta parròquia universitària, que és una construcció que situem entre la segona meitat del segle XII i principis del segle XIII, i que a partir de l'any 1300 passa a ser l'església de la Universitat de l'Estudi General. I al costat, doncs, encara restes d'un edifici d'aquest Estudi General que fins al segle XX es va conservar. Bé, a més, doncs mireu, ara que estem en uns mesos on la vida ens ha canviat força, en què ha arribat una pandèmia, aquestes epidèmies no són noves, n'hi ha hagut diferents al llarg de la història, i de fet moltes vegades a través dels mitjans ens ho han anat explicant. I en aquest segle XVIII, en què es tanca la universitat,
I aquesta població del turó de la Seu Vella s'ha de traslladar cap a altres parts de la ciutat. El que passa és que hi ha un augment demogràfic a la part baixa, la gent ha d'anar a residir allà i, per tant, les condicions de vida tampoc no són les òptimes i serà una de les raons de que hi hagi una gran epidèmia cap a l'any 1783. Es crea un grup d'experts per analitzar què és el que passa, quin és l'origen d'aquest problema, i un dels orígens ve de l'aigua. No hi ha aigua en condicions i per això la gent emmalalteix. Així que decideixen construir un gran dipòsit, un dipòsit soterrani, on hi caben al voltant de 9 milions de litres d'aigua. Actualment és un espai visitable, forma part del Museu de l'Aigua, i a més del dipòsit, calia que aquesta aigua pogués arribar amb facilitat a la població. Per tant, en diferents punts de la ciutat el que van fer va ser crear fonts que facilitessin aquest accés de la població a l'aigua en bones condicions. Aquest dipòsit va funcionar fins als anys 70 i des de l'any 2001, el que us deia abans, forma part del Museu de l'Aigua de Lleida. Mireu, però si ara estiguéssim situats en aquest punt, just en la plaça del dipòsit, aquesta no és una imatge de la plaça del dipòsit, però és un espai proper, el que veuríem mirant al voltant serien tota una sèrie de construccions de diferents moments, en diferents condicions, però també tot un seguit de solars buits. Què és el que passa? Si recordeu, parlàvem que en aquesta època moderna, la gent que viu a la zona del turó és expulsada i han d'anar a residir en altres llocs de la ciutat. I hi haurà tota una sèrie de construccions on, mireu, segons un estudi que es va fer pel Pla de Barris, totes les cases que es conserven a la ciutat anteriors al 1910 sol ser una casa d'uns 5 metres de façana, amb la planta principal, que és de pedra, i els 3 pisos superiors fets de tàpia. En la primera revolta que vam fer, una de les visites que vam poder realitzar va ser en aquesta casa, que és Cal Gaspar, que és una casa de l'any 1901 i que representa una mica aquest paradigma d'aquesta casa tipus. Ells sí que van fer una ampliació a la part superior i, a més, en aquest cas, vam tindre la sort que aquesta família, al llarg dels anys, l'ha anat mantenint, l'ha anat rehabilitant i avui en dia és una casa que es troba en unes condicions molt bones. Aquest tipus de construcció es mantindrà amb el temps, sense gaire reformes. I, a més, a mitjans del segle XIX, les muralles de la ciutat s'enderroquen i les famílies més benestants el que faran serà traslladar-se. Veieu que la població es va traslladant del centre, es va expandint. Van buscant fixar la seva residència en els nous espais oberts, al carrer Major, a la Banqueta, a la Rambla de Ferran. De fet, és un procés similar al que ha passat els últims anys, en què famílies el que fan és marxar del nucli urbà per instal·lar-se en residències ja més a les afores o fins i tot ara aquests mesos que estem veient un altre procés, que és que hi ha gent que se'n va a viure a zones rurals. Després de la Guerra Civil, el 80% d'habitatges del centre històric van quedar afectats. I, a més, als anys 50, 60, 70 hi ha una sèrie d'onades migratòries i hi ha l'aparició de nous barris i fa que la població que encara queda al barri i s'ho pot permetre marxa d'aquest centre històric. Això el que provocarà és que en les últimes dècades hi haurà una gran despoblació. Si cap a l'any 1975 al centre històric hi viuen unes 12.000 persones, actualment censades serien al voltant d'unes 5.000. I el tipus de gent que hi viu, de vegades és gent d'una edat ja avançada perquè han viscut
tota la seva vida allí, o gent amb pocs recursos, i a més, hi hauríem d'afegir tota una sèrie de població fluctuant, nouvinguda, que tampoc moltes vegades no té com a objectiu quedar-se a viure al barri, sinó que és un lloc de pas. I per evitar aquesta situació de degradació física, perquè clar, no hi ha un procés de rehabilitació moltes vegades o de manteniment d'aquests edificis, hi haurà diferents projectes que s'aniran realitzant al llarg dels anys. Els primers projectes vinculats sobretot a temes urbanístics i després amb els anys els últims vinculats sobretot a temes de dinamització econòmica, dinamització comercial. Què passa? Que amb els anys alguns d'aquests edificis s'han tirat a terra per construir-ne de nous, altres s'han tirat a terra però no hi ha hagut noves construccions i per tant el que tenim són tota una sèrie d'aquests solars buits i que fins i tot s'han creat projectes perquè aquests solars agafin vida, ja sigui a través d'una vida visual com poden ser murals. Per exemple, a la part superior a la dreta teniu el mural de Fols, que commemora el 750 aniversari de la paeria, o altres murals vinculats a activitats concretes, com pot ser la Secret Fest, o vinculats a diferents temàtiques. Per altra banda, un altre dels elements que hauríem de destacar en aquest punt, sense moure'ns massa de lloc, mireu, aquí us fico una foto antiga, és la construcció d'un mercat, el Mercat del Pla. És de l'any 1922, és obra de l'arquitecte Porqueres i Banyeres i en aquest cas també és una iniciativa municipal amb l'objectiu també relacionat amb la salut i amb la salubritat. El que es vol és que la venda d'alguns productes, sobretot de carn i peix, estigui controlada. Hi hagi unes condicions saludables de venda. L'any 1922 s'inaugura, s'obre al públic i estarà en actiu durant 80 anys, fins a l'any 2002, en què les dues últimes parades tancaran. Això són també imatges antigues d'aquest mercat. A partir d'aquí comença un procés de recuperació. Què en fem d'aquest mercat? Doncs cap a l'any 2010 es fa una restauració de l'edifici i es planteja dotar-lo d'usos. Finalment es crearà un projecte, que és el districte de Mercat del Pla de Lleida, en què la idea és dinamitzar la zona a nivell econòmic. I com ho faran? Doncs el Mercat del Pla, per una banda, esdevindrà un outlet multimarca i, a més, en diferents punts al voltant s'estimularà l'obertura de comerços especialitzats o activitats de restauració i fins i tot es crearan botigues efímeres. Una d'aquestes botigues efímeres la va obrir Desigual, era una construcció feta de fusta i que va tancar les seves portes, el projecte va deixar de funcionar, va tancar al públic també el Mercat del Pla com a outlet i a partir d'aquí el mercat resta a l'espera de dotar-lo de nous usos, però la casa de fusta ha tingut un canvi, ha tingut un nou projecte i per explicar-nos aquest projecte i com es relaciona també amb el barri, tenim dues persones que ens explicaran una mica el projecte. Per una banda, la Noemí i l'altra, la Laia. Per tant, us dono pas. Molt bé. Hola, bona tarda a tothom. Doncs bé, jo començaré explicant d'on surt la idea de construir, de transformar aquesta botiga del Desigual en un coworking. I el punt de partida hem d'anar més enrere. A l'any 2013, quan el Departament de Joventut de l'Ajuntament de Lleida, que és on jo treballo com a tècnica, comença a realitzar projectes per a artistes i artesans d'emprenedoria. Llavors, aquests projectes són formacions específiques per a aquest sector de joves
mercats a l'eix comercial, botigues efímeres i exposicions, per tal que puguin donar a conèixer les seves obres d'art, en el cas dels artistes, o els seus productes en el cas d'artesans i creadors. Llavors, a partir d'aquest moment, des del departament detectem que hi ha molts joves a Lleida que són escultors, fotògrafs, pintors, dissenyadors de moda, joiers, bisuters i que volen emprendre en aquest sector i hi ha una demanda també d'espais per poder treballar. Fent tots aquests projectes amb ells, també comprovem que les sinergies, quan aquests joves treballen conjuntament, doncs surten projectes i resultats molt més bons que quan treballen sols. Per altra banda, també l'any 2015 nosaltres el que fem és el Pla Local de Joventut 16-20, que és un document on redactem totes les estratègies, tots els objectius i els projectes que farem en una legislatura. Llavors, clar, preguntem l'opinió dels joves i en un grup de discussió, que era la part de l'àmbit de la creació, surt per primera vegada la necessitat d'un coworking a la ciutat de Lleida. Els coworkings ja estaven en auge, diguéssim, a Barcelona o Madrid o altres ciutats i a Lleida no n'hi havia cap. Un coworking és un espai de treball conjunt on gent emprenedora, autònoms, freelance, desenvolupen el seu projecte empresarial individual, diguéssim, però comparteixen el mateix espai. L'objectiu no és només compartir despeses, sinó col·laborar. Per això la paraula coworking, working de treballar i el co és de cooperar i col·laborar. I és que el mateix dia a dia fa que aquests joves creïn sinergies i puguin fer projectes conjunts. Per ficar un exemple, si en un coworking hi ha un dissenyador de pàgines web, hi ha un fotògraf i hi ha un il·lustrador, si li encarreguen un projecte de pàgines web, comptarà amb els companys per treballar conjuntament i que aquest projecte sigui millor. Per tant, teníem aquesta demanda per part dels joves de Lleida, aquesta necessitat, i el que ha explicat l'Olga, que la botiga Desigual tenia la casa aquesta de fusta amb un solar que era de l'Ajuntament de Lleida i prefereix regalar-lo a la ciutat que desmuntar-lo. Era aquesta imatge que veiem aquí, així era la botiga del Desigual, que estava tota coberta de purpurina dorada. I llavors l'Ajuntament, al tenir aquesta demanda dels joves i tenir aquest regal per part del Desigual, decideix invertir i transformar aquesta construcció en un coworking. Se fa una inversió i s'amplia perquè totalment la construcció canvia, també se fa totes les instal·lacions d'aigua que no hi havia, els serveis, climatització, i el mobiliari s'adequa perquè sigui un espai diàfan on aquests joves puguin treballar. L'arquitecte de l'Ajuntament tenia clar que no volia que fos una construcció que no s'obrís als veïns del barri. Volíem que els veïns també se'l fessin seu, aquest edifici. I el que va fer és construir aquest porxo gran, l'entrada gran, i els veïns del barri s'hi asseuen a mode de banc. La idea o l'objectiu final a llarg termini també era que els joves que vinguessin, joves i no joves, que al coworking també hi poden venir majors de 35 anys a treballar, però és més adreçat per joves emprenedors. Doncs la idea, la finalitat, l'objectiu a llarg termini era que aquests joves que treballen al coworking també poguessin vindre a viure al barri i si en un moment donat deixaven el coworking perquè la seva empresa creixia i es llogava un local, que també s'instal·lessin al centre històric, amb l'objectiu de dinamitzar el barri i de crear un pol a la ciutat de creativitat que fos aquest barri. I evitar també el fenomen de la gentrificació, que és quan gent de fora d'un barri l'ocupa però acaba fent fora a la gent als veïns de tota la vida, que podria ser, per exemple, la Barceloneta amb els turistes, que al final la gent que hi ha viscut tota la vida igual ha de marxar perquè s'apugen els preus. Volíem evitar això. Finalment, el 2017 inaugurem aquest coworking per a creatius i ara és un espai amb 20 llocs de treball. Ja han passat ja 30 persones des que vam obrir i actualment hi ha 13 persones, que la Laia us explicarà qui són.
I està enfocat al món de la creació, la gestió cultural i la tecnologia, però també estem oberts a altres tipus d'empreses. La filosofia del nostre coworking és que els coworkers siguin autònoms, vull dir, és un coworking autogestionat, ells obren i tanquen, si ve algú que s'interessa per l'espai són ells mateixos qui li ensenyen i també hem consensuat amb ells tota la normativa interna. I, a part de ser un espai de treball, també és un espai on fer esdeveniments, on fem formacions, on fem diferents activitats per donar a conèixer el coworking, per altra gent que estigui interessada a vindre a treballar i també per donar a conèixer les empreses que hi formen part. I per explicar una mica el dia a dia del coworking, la Laia, que està aquí treballant, us explicarà. Hola. Doncs sí, jo us explicaré una mica com vaig aterrar aquí al coworking, com bé ha explicat la Noemí, doncs jo crec que a Lleida hi ha molts joves que són freelance, que són autònoms, que treballàvem des de casa i hi havia aquesta necessitat. Jo ho havia portat bastant bé durant un temps fins que vaig ser mare i el fet de treballar a casa i compaginar família, un nen petit, se'm feia una muntanya i tenia claríssim que volia sortir de casa. Llavors, quan vaig començar a buscar opcions a Lleida, havia algunes oficines compartides o oficines, evidentment, que tu com a autònom individual no et pots permetre perquè els lloguers són molt elevats. I, a més, no buscava només un lloc on poder anar a treballar, sinó també el tenir el contacte, el socialitzar-me amb altres companys de feina. Si tens una feina i vas a un lloc de treball cada dia, tens companys de feina amb els quals, a banda de compartir el teu dia a dia, te menges el tàper o vas a fer un cafè. Si estàs a casa, això no ho tens. Per tant, a un coworking és el que t'ofereix. I aleshores vaig contactar amb l'Ajuntament per veure si hi havia alguna opció i era aquell moment en què s'estava fent aquesta transformació de l'edifici del Desigual a la casa de fusta. Vam ser uns quants, afortunats, que vam poder viure tot el procés de creació. Estàvem ansiosos esperant a que s'acabessin les obres i poguéssim entrar i això va ser el 2007, en desembre, que vam poder fer la inauguració. A mi em feia especialment il·lusió també la casa de fusta per això, per on estava, per apostar per un centre històric que tornés a agafar vida, perquè és veritat que en aquest moment que explicava l'Olga que hi va haver el Mercat del Pla amb l'Aulet, les botigues efímeres, hi havia també, venia a fer el vermut, va ser el moment que es van obrir tots els bars que hi havia per aquí al voltant i semblava que el centre històric recuperava un ambient que potser s'havia perdut, i que quan es va tancar de nou el Mercat del Pla, etc., es va tornar com a apagar. I pensar, ostres, potser aquestes iniciatives com la Casa de Fusta serveixen perquè joves com nosaltres tornem a apostar, perdre la por a venir a treballar aquí o apostar per viure al centre històric i hi havia molta il·lusió. Aleshores, al principi vam ser pocs perquè havia de fer una feina de donar a conèixer la Casa de Fusta, però també donar a conèixer el fenomen coworking, que a Barcelona, a Madrid, grans ciutats, estava ja en molt establert, però potser aquí a Lleida no tant. Aleshores, sí que recordo al principi estar bastant sola aquí al coworking perquè érem pocs, teníem horaris diferents i aleshores jo feia un horari més de matí per a la tarda poder estar amb el nen i és veritat que estava sola, però a poc aquesta comunitat va anar creixent, cada vegada hi havia més gent i aleshores ja sí que es va fer el grup coworking. Ara mateix, com deia la Noemí, som 13 i jo soc videògrafa, m'estic especialitzada en videomàrqueting, hi ha un altre company que també fa vídeo, hi ha una fotògrafa, hi ha un dissenyador gràfic, hi ha un programador web, una noia que fa SEO, coach, una matemàtica, màrqueting i creativitat, vull dir, són sectors diferents, però que entre nosaltres també ens podem complementar i arribar a fer projectes conjunts, que és la gràcia també del fet de compartir un tipus de feina
que pot ser col·laborativa i que tens uns interessos comuns que a més et pots ajudar, no? O també dubtes del món d'autònom de fer una factura i no em surt X i llavors t'ajudes els uns als altres, no? I això és molt interessant. El fet d'integrar el coworking al barri crec que com a objectiu i com a idea és superinteressant, però crec que també és difícil. O sigui, jo com a coworker puc dir que el fet de tenir un porxe obert als veïns, que sabem que és un tipus de veí variopinto, o sigui, que tenim gent nouvinguda, que tenim gent d'aquí, però que potser estan marxant o que ja han marxat fa molt temps, com deia l'Olga. Aleshores, sí que ha de ser un punt integrat, però no hem d'oblidar que és un lloc on estem treballant i ens intentem concentrar. I aquest porxe a vegades s'ha convertit en un lloc on venien gent amb els seus altaveus per ballar i córrer els nens per allí. O hem tingut problemes durant l'estiu, segur que heu vist notícies, on hi havia tots els immigrants que no tenien on dormir i estaven dormint aquí a la porta i nosaltres no hi podíem accedir. O sigui que és una problemàtica que hi és i que des de l'Ajuntament s'ha treballat i s'ha de seguir treballant en posar-hi solucions i que aquesta integració sigui real i beneficiària per les dues parts, no? O el fet de posar un coworking per aconseguir que els joves apostin per viure al centre històric o per obrir els seus negocis, doncs no sé quina és la manera, però s'ha de tenir en compte més coses perquè els joves no estan venint a viure al centre històric encara que hi hagi la casa de fusta, no? S'ha d'anar més enllà. I, bàsicament és això. El nostre dia aquí, com ha dit la Noemí, nosaltres som autònoms, tenim clau per accedir, hi ha alarma, el primer que arriba obre, posa en marxa el coworking, anem arribant la resta i treballem, la majoria també dinem aquí, ens emportem un tàper, fem la xerrada, seguim amb la nostra feina i fins al vespre que marxem. I el cap de setmana, fins i tot, si algú necessita venir per avançar projectes, doncs també és lliure avisant prèviament a la Noemí de poder venir. També era molt interessant els tallers i cursos que podíem fer aquí, que s'organitzaven, podíem organitzar nosaltres pròpiament o des de joventut, en formació relacionada amb temes de màrqueting, de venda, de web, de tot el que a nosaltres ens podia ser útil. Però ara amb la situació en la que tenim, clar, tot això ha anat a menys i esperem poder-ho recuperar aviat. I no sé si hi ha preguntes en aquest sentit o qualsevol cosa. En principi, des del xat no hi ha massa preguntes. Ara mateix som 27 espectadores seguint la revolta. Jo us torno a animar a que qui vulgui participar, aportar algun comentari per enriquir la conversa ho pugui fer a través del xat i jo la traslladaré a les persones que estan en pantalla. I, a mi sí que m'ha quedat, com que no n'hi ha cap, jo voy a meter la mía, sí que m'ha com cridat l'atenció aquest punt que explicava al final la Laia, que jo estava tota l'estona amb el ronron al cap sobre això, precisament, de la relació entre aquestes persones treballadores, usuàries del coworking i les persones que habiten al barri dia a dia, perquè entenc que, per el que heu explicat, Laia, tu no vivies abans en el barri, no? Jo vivia... Habites el barri d'una altra manera i no sé, com l'Olga també explicava, com tots aquests canvis demogràfics, ara hi ha gent vivint al barri i com és aquesta relació, no? Si al final està sent... Volent evitar un procés de gentrificació potser l'estem generant o no, o com, no sé, em generava com tots aquests dubtes, no? Jo lanço ahí una bomba i potser pot començar també més endavant, potser l'Albert o el Josep o la Olga o qualsevol, Bueno, sí que és veritat que
que he explicat això del porxo, que està fet expressament perquè la gent del barri sí que és un espai obert i s'hi asseuen, però sí que després ha hagut un procés també de parlar amb ells, perquè clar, a dins s'està treballant i al ser de vidre és veritat que absorbeix el so i la terrassa està semioberta i llavors sí que ha sigut un procés d'anar educant a la gent i de dir, mira, sisplau, que estem treballant, si podeu... I, bueno, sembla que s'ha arreglat. També l'Ajuntament, al davant teníem un solar, que llavors hi havia gent que aparcava i ficàvem música, llavors vam ficar unes jardineres, vull dir, a poc, perquè la gent no aparqués allí, no? A poc hem anat millorant aquests sorolls que sense voler la gent del barri, clar, a l'estar al carrer, se generaven, no? Però bueno, sí que ha estat un procés una mica lent, perquè el de les jardineres va arribar més tard, els veïns ja han entès que a dins s'està treballant, perquè clar, al principi ells van veure una edificació que s'hi podien sentar, però no sabien. Després també és interessant un projecte que vam fer amb l'IMO, que és un taller de fusteria, que era gent del barri, que feien això, una formació per aprendre a ser fusters i ens van fer tots els bucs, totes les guixetes per guardar els coworkers el material i van entrar dins i van conèixer amb ells, era gent del barri que estava fent aquesta formació per inserció laboral de l'Institut Municipal d'Ocupació i van poder també participar i fer les guixetes. Hem intentat anar ensenyant a la gent del barri què és i que estan treballant i que necessiten també que si s'asseuen que no cridin i que no fiquin música i a poc a poc ho hem anat aconseguint. I el que deia d'aquest estiu ha sigut també una mica excepcional perquè, clar, hem estat confinats, llavors aquí no venia ningú a treballar, va estar 3 mesos tancat i sí que és veritat que les persones que venien a buscar feines temporers i que no tenien on dormir s'hi van fer el seu lloc, però creiem que ha estat una cosa així excepcional del confinament i hem anat a millor. Sí, però com tot, no? O sigui, al final amb l'edificació també ha passat. Es va adaptar una tenda, un outlet desigual a un coworking que ha sigut un cop hem estat a dins, hem vist realment quines eren les necessitats que teníem nosaltres. La sala de reunions se va haver d'adaptar perquè fos una mica més gran, tenir la zona office, tot ha anat evolucionant en funció de quines són les necessitats que hem vist que anàvem tenint nosaltres i també amb la relació que teníem amb el barri, no? O amb els veïns. I respecte també a l'edifici, perquè també teníem por dels grafitis, ho han respectat, ho respecten molt els veïns, està intacte i molt bé, i ho han respectat molt l'espai. Bueno, moltes gràcies. No sé si alguna de les altres participants voleu afegir alguna cosa i si no, en cas que no, passaríem al següent bloc. Jo una pregunta, si cas per la Noemí. De les persones que han participat en aquests anys de la Casa de la Fusta, hi ha alguna iniciativa que s'hagi instal·lat ja directament al centre històric com a iniciativa comercial? Dels 30 que han passat, alguns han marxat perquè han canviat de ciutat, altres no han aconseguit. També està enfocat per gent que ha d'emprendre i que pots tindre una idea de negoci i encara no ser autònom i també venir a redactar-ho aquí i a pensar-ho aquí. Perquè al final no s'ha dut l'empresa a terme. Hi ha també una noia que va treure unes oposicions i va deixar de ser autònoma, però instal·lar-se al barri jo crec que no. O gent que ha tornat a casa, també, amb el confinament, de dir, mira, ja estic bé a casa. Però no, crec que no. No, gràcies. Si no hi ha cap més intervenció, pel xat no tenim cap pregunta, així que si Olga vols introduir el següent bloc, crec que anirem cap al barri de Sant Llorenç. Bé, abans d'entrar al barri de Sant Llorenç, jo sí que voldria fer algun petit comentari referent a això que anàvem parlant, la Noemí i la Laia, també des d'una perspectiva de carrer, perquè sí, voldria reafirmar aquesta idea de que és un espai que realment la gent del barri el respecta molt. El que deien, el tema dels grafitis està totalment net. I per altra banda, també hem de tindre en compte que és un espai de la ciutat en què la gent, hi ha molta gent al carrer a qualsevol hora i hi ha molta vida al carrer.
I clar, això és normal que influeixi a la gent que està treballant a dins de la casa de fusta. Per tant, aquest treball s'està realitzant molt bé, però tenint en compte això, que en una altra zona de la ciutat segurament és més tranquil·la en aquest sentit, i aquí no, aquí hi ha gent contínuament a totes hores i fent activitats diverses, una mica el que dèieu. Bueno, i també és la gràcia del centre històric, no? Sí, i tant. Gràcia també. Però hi ha pros i contres, clar. La gràcia és que hi ha molta vida, però després si et vols concentrar hi ha molt soroll, però aquí està la gràcia. Sí. Doncs bé, si us sembla, el que us proposo ara és imaginàriament, sortim de la casa de fusta, anem pujant per aquest carrer Cavallers, un carrer, els que el coneixeu, força costerut, tot i que la casa de fusta ja està a la part alta, arribaríem ja a l'alçada de la plaça del Dipòsit del Mercat del Pla i el que faríem seria girar a l'esquerra cap al carrer Tallada, baixaríem tot el carrer Tallada fins a la plaça de Sant Josep, que és on se situa l'església de Sant Llorenç, i en aquest carrer Tallada el que també anirem veient, si anéssim fent una passejada, és que trobaríem, per exemple, institucions o espais com l'Escola Bressol, la Ludoteca, l'Alberg Jericó i, a més, quantitat d'establiments comercials, sobretot regentats per població nouvinguda. Després reprendrem també una mica aquesta idea. En aquesta plaça de Sant Josep, torno enrere, el que primer que m'agradaria fer referència és que és un espai de contrastos. Contrastos històrics, perquè en aquest punt trobem l'església de Sant Llorenç, un edifici medieval, el temple més important a nivell patrimonial després de la Seu Vella, i just al costat un edifici contemporani, que és el Museu de Lleida, i que forma part d'una altra estratègia de dinamització del centre històric, però en aquest cas amb una vocació cultural. És a dir, aquesta església de Sant Llorenç, Museu de Lleida, que entrarien a formar part del que s'ha anomenat la Illa de la Cultura. A tocar també hi tindríem la biblioteca pública, l'arxiu històric, i en diferents punts del centre històric també la posada en valor, l'obertura o la creació d'equipaments culturals i fins i tot educatius. Aquí teniu un mapa amb diferents exemples. Si comencem per exemple, a dalt, a banda esquerra, trobaríem l'Escola de Belles Arts, l'Església de Sant Martí amb l'Orfeó Lleidatà, el Centre d'Art de la Panera, la Seu dels Castellers, institucions com Prosec, el Centre Ilerna. I jo també en voldria destacar un, a nivell educatiu, que és un referent dins del barri, que és l'Escola Cervantes. Que, a més, des d'aquí jo crec que els hauríem de fer un agraïment perquè en les altres revoltes ens han acollit, ha sigut l'espai on hem fet la posada en comú, sempre ens han obert les portes i d'aquí agrair-los-hi aquest fet. Doncs, mireu, algunes perspectives d'aquest carrer Tallada, amb aquests establiments que parlàvem. I ve arrel que parlàvem de que aquesta plaça de Sant Josep era un espai de contrast històric, però també és un espai de contrast social. És el punt de contacte en el que seria la ciutat medieval i l'Eixample del segle XIX, és a dir, a partir del moment que s'enderroquen les muralles i la ciutat continua expandint-se. I en aquest carrer Tallada hi ha molta presència de població nouvinguda que ha arribat a la ciutat a la recerca de feina. I mireu, carrer Tallada i carrers adjacents, gairebé la meitat dels locals del barri estan regentats per comerciants amb un origen forani.
I, a més, és la zona també on es concentraria segurament bona part d'aquesta població nouvinguda resident al barri. I aquí ho veieu, no? Amb aquests, o bé hi ha establiments oberts bàsicament dirigits a aquesta població o locals tancats. I no és que aquesta... Per què s'instal·len aquí? Perquè, de fet, les botigues que hi havia anys abans, doncs, arriba un moment que tanquen i aquesta població nouvinguda, doncs, que es trasllada a viure aquí, moltes vegades tenen rendes baixes i hi ha un lloguer barat i que afavoreix aquesta implantació de botigues especialitzades. Però, a banda, el que s'observa paral·lelament és que hi ha manca d'alguns serveis que són necessaris pel barri, tant per la població nouvinguda com per la població que originàriament hi ha viscut al barri, perquè hi ha gent que hi ha viscut tota la vida i que moltes vegades és població que, a més, ja té una certa edat i que no tenen serveis com pot ser, per exemple, un supermercat o una entitat bancària o un caixer. De fet, aquesta història del barri, aquestes realitats, potser qui millor ens ho podria explicar és el següent testimoni, que és el Josep Navarra. El Josep, doncs, ha viscut molts anys al centre històric i, a més, és una persona implicada. Doncs, sí. Hola a tothom. Bé, jo en principi el que tenia intenció de fer és explicar-vos una mica la meva experiència vital al barri. Jo he viscut tota la vida al barri. Vaig néixer a meitat de la dècada dels 60, als blocs del seminari. Els blocs del seminari, una construcció que es va fer als anys 50, era el que avui en dia seria vivenda social. Hi va venir a viure gent de procedències diverses, molta gent que venia dels pobles, gent de la mateixa ciutat i també molta gent, funcionaris, principalment de l'Ajuntament. Es diu el bloc del seminari perquè fins als anys 40, en aquell emplaçament, hi havia un convent de jesuïtes. Aquest emplaçament és el que avui en dia és la Cuirassa, el Gai Jueu, i en aquell moment es van construir els blocs del seminari. Allí vaig néixer jo. A la part del darrere dels blocs s'hi estenia el Canyeret. El Canyeret ja en aquella època, a finals dels 60, ja va quedar tot derruït. Era tot un espai de cases derruïdes i la gent va marxar d'allí. A la part del davant de lo que eren els blocs, eren uns blocs en forma de ferradura que van ser característics, es van enderrocar no fa massa. A la part del davant hi havia una casa molt gran, una casa abandonada, que era una casa que havia estat prostíbul dècades enrere. La prostitució seria un aspecte que marcaria el barri durant molt de temps. Els carrers adjacents als blocs i la plaça eren carrers estrets, empedregats, amb cases antigues, i vivien famílies que es dedicaven a diferents activitats. Molts d'ells es dedicaven a la compra-venda de xatarra, també es dedicaven a la construcció, hi havia molts guixaires i també hi havia persones que es dedicaven a la prostitució. Eren tots aquests carrers estrets, el carrer Els Dolors, carrer Companyia, carrer Maranyosa, i uns quants més, tenien aquesta característica. Quan sortíem malgrat tot, vull dir, la relació que hi havia de veïnatge, a dalt als blocs
eren tot famílies, com he dit abans, vingudes dels pobles i de més, on aquestes famílies s'anaven desenvolupant i anaven creixent. Tots nosaltres jugàvem a la plaça i de tant en tant ens escapàvem al canyaret. I la relació entre els veïns era una relació cordial, ens coneixíem tots i teníem una convivència bé, satisfactòria. Amb els veïns dels voltants teníem una relació molt adequada, molt equilibrada. Socialitzàvem a les 2 o 3 botigues que hi havia pel voltant i era tot es mantenia un equilibri malgrat les mancances que patia molta gent, sobretot algunes de les dones que es dedicaven a la prostitució, malgrat que no estava tan degradat com està avui en dia la qüestió aquesta. Quan sortíem d'aquests carrerons entràvem en un univers lluminós, era una altra cosa. Era el carrer Cavallers, carrer La Palma, carrer Tallada, carrer Boters. Tots aquests carrers eren carrers que de dalt baix estaven plens de comerços varis. Hi havia pescasalades, pastisseries, botigues de roba, sabateries, farmàcies i tots els comerços estaven apegats un al costat de l'altre. És a dir, eren uns carrers amb moltíssima vitalitat comercial. Imagineu-vos, tot el carrer Cavallers de dalt baix, el carrer Companyia, el carrer Tallada, el carrer Boters, tots aquests carrers que avui en dia estan molt degradats, aleshores era tota una vitalitat comercial jo la recordo, molt important. Bé, això estaríem parlant dels anys, fins als anys 70, finals dels anys 70, començament dels anys 80. A partir d'aquest moment hi ha un punt d'inflexió que per mi modifica tot l'equilibri del barri. El barri es desequilibra totalment a partir d'un fenomen que és el fenomen, a començaments dels anys 80, de l'entrada de l'heroïna i els efectes que provoca la droga. Hi ha molt jovent, que s'enganxa amb aquesta droga i això provoca tot un seguit de conflictes. Comencen a haver atracaments a les botigues, atracaments a les persones, el món de la prostitució es degrada completament. I aquell equilibri que s'havia mantingut durant anys, els anys que jo conec, es trenca i s'inicia un procés de degradació. A poc, tots aquells comerços es van traslladant d'ubicació, se'n van a d'altres llocs de la ciutat o tanquen directament. A poc, però de manera ininterrompuda, fins que acaben tancant gairebé pràcticament tots. Alhora que passa això, també es dona un altre fenomen a la part del carrer Sant Martí, carrer del Parc, carrer La Panera, carrer Sant Carles, que és que es comencen a obrir tot un seguit de petits barets que més tard seria la zona dels vins. Tots aquests carrers estaven també plens de barets, on hi anava la gent jove, principalment estudiants. Tota la gent de la meva generació, en algun moment o altre, ha estat per la zona dels vins i se l'ha fet seva durant alguna època. Aquest espai també a poc va desapareixent i tanquen la majoria de tots aquests bars. En queda algun, però ja no és ni de bon tros el que havia estat. És a dir, que aquesta zona també acaba desapareixent. I en aquesta època ja el barri es consolida el que és el tràfic de drogues. I el barri és el punt de la ciutat on és referent amb el tràfic de drogues. Tot això agreuja encara més la situació del barri, deixant espais completament degradats. Estàvem parlant, per exemple, del carrer Boters abans,
Jo recordo el carrer Boters, que era un carrer, doncs, com us he dit, tot ple de botigues, de punta a punta. Avui en dia passar, per exemple, pel carrer Boters és, en fi, és una aventura. No? Bé, doncs, als anys 90 es produeix l'arribada de persones nouvingudes que venen del continent africà. Com ha dit abans l'Olga, doncs aquestes persones s'estableixen al barri, comencen a obrir les seves botiguetes, els seus negocis i generen les seves dinàmiques pròpies i conviuen amb la gent que encara queda, amb els veïns que queden al barri, principalment gent gran. I així anem fent, no? Arriba un moment, el 2004, que s'engega el Pla de Barris. Com coneixeu, el Pla de Barris és un projecte que engega la Generalitat i la Paeria amb l'Ajuntament de Lleida amb fons de la Unió Europea. En principi, un projecte ambiciós, molt ambiciós, que es proposa donar el tom amb aquesta situació, dignificar el barri, equipar-lo i transformar-lo i dignificar-lo. Al final de l'aplicació d'aquest procés s'enderroquen cases, se'n construeixen de noves, es reubica gent que vivia a cases que han enderrocat. Per exemple, els blocs del seminari s'enderroquen i s'ubica a les famílies, a la majoria de les famílies, que eren 70 famílies, a les diferents cases que es construeixen al barri i també fora del barri. Però acabat el pla de barris, la situació avui en dia al barri no és millor que temps enrere, sinó que tot sovint s'empitjora molt. A partir d'aquí, l'any passat, el 2019, tot un seguit de veïnes i veïns del barri entenem la necessitat d'organitzar-nos per intentar donar-li un tom a aquesta realitat i iniciar un procés de dignificació del barri. És a partir d'aquí que convoquem una primera assemblea on hi assistim tot un seguit de gent. Detectem quins són els problemes, o fiquem en comú quins entenem que són els problemes que s'han de resoldre al barri de manera urgent i fem una campanya amb aquests punts, una recollida de signatures, on les portem a l'Ajuntament i iniciem un procés de converses amb l'Ajuntament. Els problemes que detectem nosaltres al barri, bé, aquesta assemblea ens constituïm com a som veïns. Els problemes que detectem nosaltres al barri és que al barri hi ha una acumulació de serveis de ciutat, que són aquells serveis problemàtics que als altres barris ningú els vol i el barri s'acaba sobresaturat d'aquesta mena de serveis. Després hi ha una problemàtica també que és la ubicació de famílies amb un grau de conflictivitat important i amb un escàs seguiment per part de les administracions que les han ubicat. Després, el tràfic permanent de drogues al barri és un fet que fa dècades que dura i que és una cosa que com he dit en un principi, és el que ha fet malbé més el barri. Hi ha un incivisme bastant generalitzat i després també hi ha el problema que hi ha moltes persones que no tenen on viure, que l'Ajuntament no els hi facilita un espai on puguin dormir, de tal manera que com a mínim hi ha una colònia de 40-50 persones, mínim, que dormen al carrer i que viuen al carrer i que, per tant, fan les seves necessitats al carrer. Això puja quan els treballadors del camp que venen a treballar al camp a l'estiu, això s'incrementa perquè tampoc hi ha habilitades, infraestructures per part de les administracions per tal d'acollir en dignitat amb aquestes persones, que és el que nosaltres entenem que té que passar.
Bé, a partir d'aquí nosaltres estem mobilitzats contínuament per tal de fer reaccionar l'Ajuntament i que comenci a ficar fil a l'agulla i a solventar aquests problemes. L'Ajuntament sempre ens ha dit que aquest mandat s'han trobat que no tenen pressupost i que tot és molt complicat. En aquests moments la nostra interlocució a l'administració és molt escassa i ja estem a l'espera de poder anar solventant aquests problemes. Fins aquí seria el que jo us puc explicar. Vale, pues des del xat, moltes gràcies. Des del xat només hi ha el comentari de la Roser que ens comenta que ella sí que va néixer allà i que els seus pares van ser d'aquests comerciants que justament explicaves que van anar marxant a partir dels anys 60. Mira, ara també arriba un altre comentari de Boni, diu la majoria de veïns d'aquests barris són africans, per què no els inviteu? Mira, això també ens ho hem d'apuntar. Si algú de les ponents teniu com algun comentari també sobre el que s'ha explicat o cap al Josep. Si no, li volia preguntar al Josep, a part d'aquestes problemàtiques que has explicat i aquesta interlocució que teniu amb l'Ajuntament, quines mesures us imagineu vosaltres o quina mena de mesures us imagineu vosaltres que puguin abordar aquestes problemàtiques? Experiències com les que heu explicat abans de la casa de fusta les entenem com a molt positives. El que passa que també és el que comentaven les companyes, que no n'hi ha prou amb això per si mateix per tal d'animar la gent a vindre a viure al barri. Hi ha un seguit de qüestions que s'han de solventar abans d'emprendre massa coses, perquè si no, no arrelen. És a dir, el tràfic de drogues i l'incivisme són dos aspectes que s'han d'abordar amb serietat i amb intenció d'erradicar. Si no es fa això, doncs tu pots fer moltes coses, com s'han fet, amb el Pla de Barris s'han fet unes quantes coses, el projecte del Mercat del Pla i de més, però acaben no arrelant perquè tot això que envolta doncs fa que no pugui, que sigui massa dificultós arrelar, que acabi no arrelant. Jo estic molt content que la casa de fusta continuï funcionant així, que ho pugui fer durant molts anys i que això es pugui escampar a tot el barri experiències d'aquesta mena. Però és indispensable acabar amb aquesta mena de problemes, s'han d'afrontar aquesta mena de problemes per engegar projectes. Jo voldria fer un petit comentari, però no és cap pregunta, és un comentari que fico aquí perquè tinc aquesta motivació. S'ha parlat, el centre històric, si no recordo malament, és l'espai on s'aglutinen més espais dedicats a la cultura. Abans ha fet una relació d'entitats i també aglutina més iniciatives de caràcter social. Cultura i social, no? Vull dir, són dos conceptes que quasi són la base d'una comunitat. Què falla? Què falla aquí? És una pregunta que deixo caure per si algú té la resposta. Jo vull tornar a recollir i agrair la pregunta de Boni sobre qui estem i qui no estem avui, que és interessant i que justament aquesta no és la primera revolta que fem a Lleida i sí que en altres ocasions jo no hi he pogut participar, però entenc el que m'han anat explicant, doncs sí que ha participat persones d'origen africà que han pogut compartir la seva experiència i ha sigut superinteressant.
i com que també esperem que quan es reprengui l'activitat al carrer o fins i tot a través d'aquest format virtual tinguem més ocasions de repetir la revolta, intentar incorporar aquestes veus, que justament és l'objectiu de les revoltes. També hi ha comentaris d'Helena Novo, que ens segueix des del Guinardó i que ens agraeix perquè pot, gràcies a la revolta, conèixer les lluites que hi ha a Lleida. La Begoña, que també comparteix que la intervenció ha sigut molt interessant i que és una situació complicada la que viu el barri i que tota Lleida necessita implicar-se per revertir la situació. I insisteix en això, que cal molta feina combinada dels serveis socials i també de temes de seguretat. I jo també com a treballadora de l'Ajuntament volia afegir que clar, que un ajuntament no ho pot fer sol, que necessita d'altres administracions perquè també hi ha un problema d'urbanisme i això que deia del tràfic de drogues, clar, necessitem també altres administracions, inversió, treball comunitari, serveis socials, vull dir que ha de ser un projecte conjunt i canviar-ho des de molts àmbits. Però clar, un ajuntament a vegades sol no ho pot fer. Per les competències que té, també. Moltes gràcies per les intervencions. Jo volia aprofitar també aquest pequeño inciso abans de passar al següent bloc, també per agrair a l'Aziz, que no l'he mencionat, però que està darrere de les càmeres en la realització i també agrair-li la seva feina. I si vols, Olga, passar al següent bloc o si hi ha algun comentari més, o Josep o... Si no, endavant amb el següent bloc. Molt bé. Doncs continuem en aquesta visita i no ens movem del punt on estàvem situats, d'aquesta plaça Sant Josep, perquè sí que m'agradaria fer un petit incís amb aquests dos monuments que es contraposen l'un a l'altre. Per una banda, aquesta magnífica església de Sant Llorenç, que també té els seus orígens en època medieval. És una construcció que situem entre la segona meitat del segle XII, principis del segle XIII, tot i que als segles XIV i XV va ser fortament ampliada i que seria el punt central d'aquesta parròquia medieval de Sant Llorenç, una parròquia que després farem més incís, doncs també serà un punt on es barrejaran diferents cultures. Per una banda, la cultura cristiana imperant en aquest moment, però també serà l'espai que en aquesta època medieval acollirà la comunitat musulmana en una zona que s'anomenarà la Moreria. Un edifici medieval que es contraposa totalment a l'edifici que queda al davant, que és el Museu de Lleida, diocesà i comarcal. És un museu que exhibeix essencialment dues grans col·leccions conservades a la ciutat, a més col·leccions centenàries, l'arqueològica, procedent de l'Institut d'Estudis Ilerdencs, i l'artística procedent dels fons del Museu Diocesà, que va ser fundat el 1893. A més, el continent, l'edifici, que va ser dissenyat per Joan Rodon, el que fa és aprofitar estructures existents de l'antic convent dels Carmelites Descalços i de la llar de Sant Josep. L'arquitecte el que fa és conservar parts antigues, com per exemple l'església, i ho adapta als nous usos museogràfics. El museu, però, recordeu que ha estat tristament famós perquè l'11 de desembre del 2017 va patir un espoli, quan seguint un mandat judicial, doncs es van endur 44 peces de la col·lecció. El museu, però, continua explicant amb les obres curosament que exposa la història d'un territori i de la seva cultura. De fet, aquest 11 de desembre els ciutadans, la gent de Lleida, va resistir davant del museu i mireu aquest concepte de resistència i de lluita per les llibertats. Tenim testimonis a la ciutat, testimonis fins i tot molt antics. I per tant el que us proposo és baixar d'aquesta plaça Sant Josep, pocs metres més enllà, i anirem fins al carrer La Palma.
el carrer La Palma, que seria una d'aquests espais on se situaria en època medieval aquesta comunitat musulmana, aquesta moreria, i que avui físicament en conservem molt poc, però sí que tenim testimonis, per exemple, en noms de zones o en noms de carrers. Per exemple, entre el carrer La Palma, que de fet en època medieval era la volta del Corró, i l'església de Sant Llorenç hi ha el carrer de la Mesquita, que ens fa referència a aquest espai que es trobava ubicat en aquell carrer. O aquesta zona on ens trobem situats ara, que seria la zona de la SOC, un espai de mercadeig, de negocis. Però en aquest carrer i en aquesta imatge que us projecto, en aquest edifici, hi ha un petit element que moltes vegades passa desapercebut per la gent i que sí que m'agradaria fer-ne incís. De fet, l'edifici que veieu, al segle XVI, hi va viure un prohom de la ciutat, que era Onofre Cerveró. Ell va ser catedràtic de l'Estudi General, va ser paer en cap en 4 ocasions i, a més, va ser un gran benefactor de l'antic Hospital de Santa Maria. Si us hi fixeu, la planta baixa encara conserva restes de pedra, aquestes motllures de les finestres, sobretot a la part esquerra, i just al pis superior, entre aquestes 2 finestres motllurades, no sé si veieu un petit rectangle més fosc, que al costat teniu l'ampliació d'aquesta imatge, que és una làpida. Una làpida que sembla ser que Onofre Cerveró la va trobar prop d'aquesta zona, a la zona del Portal de Boters, i la va incidir a casa seua. L'edifici que veieu actualment correspon a una reforma que va fer a principis del segle XX Joan Vergós, que és el mateix arquitecte de la vinícola. Doncs, per què? Per què vull fer incís en aquesta làpida? Doncs perquè és un testimoni d'aquesta llibertat. De fet, si la llegim, sí que hi ha algunes paraules que identifiquem fàcilment, Afrània, Crocale, i després unes altres que costa més de llegir, d'identificar. De fet, si ho llegíssim correctament, el que llegiríem amb aquesta làpida és Afrània Crocale, Luci Libertas Sibi. Sembla que no ens explica massa cosa, o potser sí. Mireu, el que sabem és que Afrània era una dona lliberta, és a dir, havia estat una esclava i que havia aconseguit la seva llibertat. De fet, la làpida ens explica que va ser l'esclava del seu senyor, que es deia Luci Afrani, que era un capità, un cònsol, que va defensar en Petreu l'entrada de Juli Cèsar a Hispània. A més, pel que diuen els especialistes, potser Afrània era d'origen grec, ja que el cognom Crocale té un significat vinculat amb aquest origen grec. Per què Afrània? Doncs perquè el que fa és feminitzar el nom del seu senyor. En aquest cas, Luci Afrani, ella agafa el nom d'Afrània. A què es dedicava? Doncs això sí que no ho sabem, no tenim tanta informació. Tot és que és possible que continués, com passava en altres ocasions, treballant del mateix que havia fet anys abans, però en aquest cas no com a esclava, sinó com a dona lliberta. Bé, doncs ja veieu un testimoni, en aquest cas, de llibertat literal. En aquest punt del centre històric, però, també apareixen elements propis d'aquests elements que parlàvem, d'estratègies comercials, de canvis de comerços, i recollint una mica la reflexió que feia el Josep sobre que aquest carrer La Palma a nivell comercial era un carrer importantíssim, molt potent, molt dinàmic, fins a, tal com deia ell, fins a finals dels anys 70, a principis dels anys 80. I el que ha passat és que alguns comerços sí que s'han mantingut, molt pocs, però en els últims anys el que també s'ha
ha passat en aquesta zona és que s'han obert tota una sèrie de nous establiments comercials, alguns d'ells molt especialitzats i pensats ja no tant per la població que viu al barri, sinó pensat per gent de Lleida o dels pobles del voltant, amb la finalitat que esdevenint un punt d'atracció, que contrasta totalment amb carrers que es troben a pocs metres on la dinàmica comercial és totalment diferent. Bé, d'aquí el que us proposo és anar fins a l'últim punt de visita i ara sí que farem un salt important. Fem un gran salt en el temps, però també recollim una altra idea que aportava el Josep. Ell parlava d'un barri que actualment no existeix, que és el barri del Canyiret. I és un d'aquells espais que encara perduren en la memòria de molts lleidatans, tot i que va desaparèixer fa algunes dècades. Per explicar l'origen d'aquest barri, hem de tornar una altra vegada amb aquell segle XVIII que parlàvem al principi, en què el turó de la Seu Vella es converteix en zona militar, la població és expulsada, ha de buscar nous llocs de residència i, a més, doncs, no poden ser a tocar de les muralles perquè hi ha aquesta zona polèmica de guerra que s'anomena i que el que marca és que allí no pot haver cap construcció per dues raons. Perquè si pensem com a militars doncs, que ningú que vingui a atacar es pugui refugiar en cap construcció que estigui propera a les muralles i com a persona que viu en aquests edificis, doncs, perquè si hi ha un atac, doncs, que una bomba no t'acabi a casa. Aquestes serien les raons principals. Per tant, a pocs metres del turó es construeix tot un barri. Per què se l'anomena el Canyiret? Doncs el que diu la tradició és que és fet amb fang i canyes. Doncs aquestes construccions de tàpia, en carrers costeruts, tortuosos, etc. I aquest tipus de construcció, aquest barri, de fet, a principis del segle XX, el que passa és que està ja en una situació força deplorable i comencen a haver-hi iniciatives per decidir què s'hi fa. Seran de tot tipus, des de crear-hi alguna mena de parc, tirar-lo a terra i construir nous edificis, però al cap de poc temps arriba la Guerra Civil, la ciutat és bombardejada, el Canyiret quedarà molt afectat, greument afectat, i la població, molta població que resideix al barri, que és d'origen pagès, el que fa és traslladar-se a la zona on tenen els camps, on tenen els cultius. Molts d'ells tenen aquests camps a l'horta. A l'horta tenen petites construccions que moltes vegades s'utilitzen per guardar-hi eines o per si ha de fer nit en alguna ocasió i que les transformen com a lloc de residència habitual, que a més aquí a Lleida tenen un nom particular que són el que anomenem les torres. Bé, què passarà? Doncs aquestes cases originals del Canyiret, de fet, estaven formades en la seva major part per 3 pisos i eren cases unifamiliars. Cada casa, cada edifici vivia una família. Després de la guerra, doncs el que passarà és que hi ha totes aquestes onades migratòries dels anys 40, 50, 60 i molta gent amb pocs recursos anirà a viure al barri. En les cases que queden encara dempeus, reconstruiran cases i també s'instal·larà una part important de comunitat gitana. En aquestes cases que originalment tenien 3 pisos, el que farà aquesta especulació voraç dels anys 60 és dividir-les en 3 pisos diferents i, per tant, hi caben 3 famílies amb un espai molt reduït, moltes vegades es limita a 2 petites habitacions, sense serveis, sense llum, sense aigua corrent i que no tenen gairebé espai ni per cuinar. En unes condicions que el que fan és que moltes vegades hi ha la tendència a cuinar al carrer,
perquè si no el fum doncs no et permet. Posteriorment, continuen aquest debat sobre què fer amb el Canyiret, perquè cada vegada està en condicions pitjors i fins i tot comença a haver-hi alguns edificis que cauen. Les institucions decideixen prendre-hi mà i comencen un projecte que s'anomenarà el Derribo Constructivo. S'anirà enderrocant tot aquest barri, el Canyiret, i les famílies seran reallotjades. Algunes d'elles marxaran, altres les reallotjaran en altres espais. De fet, van enderrocar 174 cases i es calcula que 64 famílies les volien reallotjar amb uns edificis, habitatges socials de nova construcció que no es van arribar a construir i els van traslladar a l'antiga presó. Allí van traslladar unes 300 persones, 175 d'aquests eren nens i nenes i van passar alguns anys. Imagineu-vos les condicions. Què va passar amb aquest espai del Canyiret? Doncs com que és un espai amb molta pendent i no hi havia cases, comença a haver-hi despreniments que afecten a la zona del carrer Major, de la plaça Sant Joan. Per tant, tot això s'ha de revertir, hi ha d'haver alguna mena d'actuació. Es crearà el pla d'actuació del Canyiret i el primer que faran serà un mur de contenció de 22 metres d'alçada i gairebé mig quilòmetre i que va resseguint aquesta forma del turó per evitar aquests despreniments. Posteriorment, hi haurà tota una sèrie de projectes en què es farà serà des de la creació d'un ascensor que comuniqui la part baixa de la ciutat amb la part alta, l'enjardinament d'algunes zones i la creació d'aquest petit parc dedicat a Màrius Torres i la construcció dels nous jutjats, de l'audiència i altres equipaments, com pot ser el Col·legi d'Arquitectes. Però què va passar amb la gent que vivia al Canyiret i que va ser traslladada a la presó? Després de la presó van passar a una nova ubicació. Aquesta nova ubicació se la va anomenar Les Casetes, que és com popularment es va anomenar el polígon residencial de Santa Maria de Gardeny, que està situat on actualment es troba el barri de la Mariola. Eren cases prefabricades i, de fet, eren barracons provinents de les riuades del Vallès, amb la intenció d'allotjar-hi de manera temporal els habitants d'aquest barri, aquesta gent que havia passat tant temps residint a la presó. Fins que no es construeixin uns blocs d'habitatges socials, que van ser el grup Gaspar de Portolà i els blocs Juan Carlos. Van esperar 10 anys, en més o menys uns 1.000 barracons. Però bé, això ja és una altra revolta, la propera revolta que prepararem i us hi esperem. Moltes gràcies, Olga. Des del xat no hi ha molta participació ara en aquest últim bloc. Si voleu, Josep, Laia o Noemí o Albert, fer algun comentari sobre aquesta última part que ha explicat la Olga i sobre el barri del Canyiret, que a mi m'ha semblat superinteressant. Jo no coneixia aquesta part i... Si teniu alguna cosa a dir? Bueno, sí, és així el que ens ha explicat l'Olga del barri del Canyiret. Jo recordo que nosaltres anàvem, quan ens escapàvem i podíem, doncs ens anàvem a jugar a les cases aquestes que hi havia totes derruïdes i de més, i que els diumenges doncs les nostres mares, les ties i de més, ens anàvem a les casetes a visitar gent coneguda que es coneixien abans de viure al barri. Jo tinc una anècdota personal recordant la meva infància amb el meu avi, que alguna vegada que pujàvem a les cases del Canyiret perquè havia hagut... El meu avi era cisteller, feia vinyetaire, no? Feia cistelles, moltes vegades portava les cistelles que ell feia
algunes famílies d'allí del Canyeret perquè tenien horts i per les seues tasques. No? I em deia, tu tranquil, quan vinguis per aquí, ves tranquil que aquí ningú et farà mal. Aquí no et passarà mai res. Són aquelles històries que sempre he recordat del Canyeret. No? Bé, és una anècdota personal que em veig que val la pena poder-la ficar en comú. Moltes gràcies. No sé si Laia o Noemí o qualsevol de vosaltres, si també per ja concloure tot el que ha estat la revolta. Bueno, per part meva, jo simplement afegiria que crec que és important que almenys els joves doncs, seguim intentant donar vida a aquest centre històric i, com comentava l'Albert, doncs és veritat que és un punt neuràlgic en relació amb cultura, no? La majoria de museus estan aquí, hi ha l'Escola de Belles Arts, que jo també he fet fotografia i sap greu veure com costa que el centre històric tiri endavant i que hi hagi realment aquesta vida que ha marxat i que, sí que hi ha vida, hi ha molta vida, però que és difícil conviure a vegades, no? I, suposo que hi ha una part molt important de feina que ha de fer l'administració, però potser també hi ha una part important de feina que hem de fer els ciutadans d'apostar per venir aquí, de fer vida aquí i trobar aquest equilibri. Moltes gràcies. No sé si, Olga, vols dir alguna cosa abans de tancar? No, recollint una mica el que deia la Laia, les administracions han de fer-hi, però els ciutadans també tenim molt a fer, ja sigui des d'un nivell personal o si hi ha algun altre tipus d'implicació que podem realitzar, millor que millor. Jo em dedico a donar a conèixer Lleida a la gent de la ciutat, però també gent de fora i, per tant, habitualment recorro centre històric. I és una manera també de posar-lo en valor, de donar-lo a conèixer i, per tant, que la gent el comprengui i que al final això permeti estimar-lo una mica més. Jo, per acabar, em quedaria també amb la reflexió sobre la diversitat d'identitats o de persones que habiten aquest indret, no? I amb l'apunte de la representativitat que tenim aquí i que estaria bé també com acollir aquestes veus. I com la reflexió també al final de que la convivència entre persones que som diferents, però al final sempre acaba, sempre és conflictiva, però que això pot ser també una font de riquesa i d'aprenentatge. És una mica l'objectiu d'això, d'aquests espais. I no sé, també com a anècdota ja com per llançar per les properes revoltes, que abans parlaves al principi de tot, com la pandèmia que hi havia a l'antiguitat ens portava la construcció del dipòsit d'aigua i de les fonts, i ara la pandèmia ens porta streamings i pantalles i revoltes confinades. I llavors la propera revolta confinada la tenim el 25 a les 7 també, i serà la revolta del barri del Carmel a través del procés d'autoconstrucció, el concepte de l'autoconstrucció com a fil conductor. Segur que serà molt interessant. I per acabar, només agrair-vos a totes, a la Olga, a l'Albert, a la Laia, a la Noemí, al Josep i a l'Aziz, que està detrás de les càmeres, con tota la part tècnica. I no sé si voleu dir alguna última palabra abans de tancar el directe. Bé, moltes gràcies per convidar-nos. Molt bé, molt interessant. A vosaltres. Gràcies i esperem que aquesta darrera part del Canyeret puguem enllaçar amb la propera revolta
que ja us anunciarem quan serà a nivell de Lleida. Solament. Gràcies. Molt bé.